Reflexió: el pecat de no creure en la llibertat. Ser lliure, entre cometes, és comprendre que no ho ets. Ser lliure, entre cometes, és comprendre que ets un ésser humà totalment determinat i manejat per Déu i, per tant, en el fons, ets Déu. Pareix com un pecat i un excés de presumpció dir «nosaltres som Déu». Però si agaf la premissa que no som lliures, sinó que estem determinats per una primera causa, que és Déu, llavors arriba a la conclusió que tots som Déu o el manco expressió de Déu i moguts totalment per Déu. El que passa és que el determinisme és discutible i n'hi ha que no són deterministes i diuen que tenim un poc de llibertat. Jo he llegit Baruch Spinoza, que era determinista, i per això arribo a aquestes conclusions. Em vaig confessar amb el rector de Porreres del pecat de creure que no som gens lliure, sinó que estic totalment determinat per Déu, i em va dir que era normal tenir dubtes de fe i que això no era cap pecat, i em va xerrar de Sant Tomàs d'Aquino, que no he llegit i que per ventura en un futur llegiré. El cristianisme diu que som lliures, però jo tinc la sensació que no ho soc gens. Per exemple, quan llegeixes això, pots pensar que la pantalla o el paper es comuniquen amb tu, però tu saps que la pantalla no és lliure i depèn de la meva voluntat. Per això creus que jo em comunico amb tu. Igualment, si la meva voluntat no és lliure i depèn de Déu, llavors qui es comunica amb tu és Déu. Així, tu i jo som Déu xerrant amb ell mateix. Això si som deterministes i pensam que no som lliures, però el cristianisme diu que som lliures.